Soc artista i vull dedicar-m'hi professionalment. Comencem des del començament. Hi ha 1000 maneres de ser artista, però només una si vols treballar amb institucions públiques i privades. Has de tenir una personalitat jurídica que et permeti interactuar-hi. Si ets un artista assalariat o vols anar per lliure i bescanviar, vendre o regalar el teu treball al marge de les institucions, aquest tutorial no és per tu. Per ser artista autònom, has de comptar amb un espai de treball adequat. Treballar des de casa gairebé sempre és l'opció més econòmica. I ser capaç de pagar les despeses fixes que això suposa. I és clar, també has de poder fer front a totes les despeses fiscals derivades de la teva activitat. Fer bé els números, saber amb quins ingressos pots comptar, quantes despeses hauràs d'assumir i com es desenvoluparà el teu dia a dia segons les condicions materials que es donin en cada moment, pot ser d'ajut a l'hora de fer els teus primers passos. Però, i ara què?